Va ser un repte que en el primer moment, quan se'm va plantejar, doncs, bueno, fa com una mica de respecte, d'allò, però alhora molta il·lusió, perquè és un sector, les seccions de crèdit, que són una eina molt important per les cooperatives i crec que hi ha molta feina a fer i l'hem d'intentar fer entre tots i poder entrar al Consell Rector de la Federació per poder aportar és un gran repte per mi. I a part, alhora, el fet de ser una dona i poder entrar en el Consell Rector també és una mica poder obrir la porta i empoderar les possibles dones que puguin precedir no solament a la secció de crèdit, sinó en altres sectors per formar part del Consell Rector. I jo crec que estem caminant endavant i el que hem de fer és creure'ns-ho les dones també, de que podem portar aquests temes de direcció, que això no solament passa en el món cooperatiu, en el món mercantil passa exactament igual, i en el món de multinacionals igual. El fet de que normalment en càrrecs directius la presència de la dona està augmentant en els últims anys, però no a la proporció que potser hauria d'anar augmentant, però crec que estem en bon camí.